Molt bon dia. Avui tenim el plaer de tenir a Top BCN a la taula d'opinió professional de Barcelona el senyor Gonzalo Bernardos, llicenciat i doctorat en Ciències Econòmiques i Empresarials per a la Universitat de Barcelona. Ha treballat com a professor de la Universitat de Barcelona i de la Universitat Autònoma de Barcelona. A més, ha ocupat diversos càrrecs de responsabilitat al Departament de Teoria Econòmica de la UB. Ha dirigit diversos màsters d'assessoria immobiliària, gestió de franquícies i desenvolupament personal i lideratge. Ha estat el creador del graduat d'Estudis Immobiliaris i de la Construcció, director del màster d'assessoria i consultoria immobiliària de la UB i director del màster de creació, gestió i desenvolupament de franquícies de la UB. És autor i director de l'Informe Immobiliari Forcadell i la Universitat de Barcelona. És col·laborador habitual dels programes de televisió El Rojo Vivo, Más vale tarde, La Sexta Noche i és col·laborador habitual del diari Expansión i del diari digital Crònica Global. Mira, per exemple, en el cas dels agents immobiliaris, el principal desafiament que s'enfrenta al sector és intentar que els clients valorin el seu treball. Però és que els propis agents immobiliaris fan poc perquè valorin el seu treball. Primer, els diuen que cobren una comissió. Clar, i és una mala imatge. El que cobra una comissió és un comissionista, però és que els agents immobiliaris no són comissionistes. Primer, hi ha que dir-li honoraris. Segon, hi ha molta gent que creu que l'única participació de l'agent immobiliari és agafar i ensenyar pisos. És a dir, que són ensenyapisos. I pensen que això el pot fer qualsevol. Escolti, no. En primer lloc, hi ha que fer una valoració del pis. En segon lloc, li ha d'explicar al propietari com aquest pis es fan les fotos perquè surti el més atractiu possible. En tercer, li ha d'explicar com l'ha de deixar perquè el preu sigui el més gran possible. En quart, li ha d'oferir unes millores a través del home staging perquè les virtuts d'aquest pis realcin i els defectes quedin aminorats. En cinquè, ha de fer una bona publicitat a les xarxes socials, també als portals immobiliaris i posar un anunci atractiu. En quart, ha de negociar, en aquest cas, amb els possibles interessats. I molt important, i l'ha de convèncer al propietari de que vendre el pis no equival a que li toqui la grossa de Nadal, sinó que per vendre el pis ha de posar un preu just. I aquestes són unes poquetes funcions del que fa l'agent immobiliari. Per tant, jo crec que, indiscutiblement, això és la principal cosa a realitzar. La segona està redundant amb el que he dit una mica abans, que els polítics s'ho prenguin seriosament, això del mercat de l'habitatge, perquè el principal problema social que es van a trobar és que la gent sortirà al carrer a protestar perquè no té capacitat d'obtenir un habitatge de lloguer digne. Però ja no només a Barcelona, sinó a 30 i 40 quilòmetres. És per reflexionar molt que una població com Mollet, en alguns dels mesos de 2023, només hagi tingut en oferta 17 habitatges de lloguer. És normal. Ada Colau ha estat un terratrèmol i un tsunami que li ha afectat a la ciutat. Vull dir, tu agafes i nosaltres tenim un Ferrari, i Ada Colau l'ha convertit en un 600 sense rodes. Ara, Collboni està posant seny, però per mi, la meva imatge i la meva impressió és que Collboni, al pas que va, convertirà a Barcelona en un Volkswagen Passat, però això no satisfà el que jo crec que ha de ser. Ha de ser un Ferrari, perquè és la possibilitat que té. En primer lloc, hem de traure empreses i hem de fer una campanya per atraure empreses molt interessant. Hi ha molta gent que està preocupada perquè en el 22@ tenen una tassa de desocupació que pot estar per sobre del 30%. Però jo no estic preocupat, jo crec que haurien de servir aquests immobles per atraure a grans empreses multinacionals, però l'Ajuntament ha de fer algunes coses.
I a mi m'agradaria que ara l'Ajuntament de Jaume Collboni va en tercera. I diu, bueno, és que acaba de començar la cursa. És veritat, però el Ferrari no fa falta que passin molts mesos per anar en sexta. Ja hauria anar en sexta. I jo el que li demano a Collboni és que no intenti ser com un alcalde de l'àrea metropolitana de Barcelona, que la seva principal missió és en un partit de voleibol i fer-se una foto, donar mans pel carrer, però que tenim moltíssimes possibilitats, com tenen molts ajuntaments d'àrea metropolitana de Barcelona, d'atraure riquesa, d'atraure empreses als seus terrenys, de generar ocupació, doncs no ho fan. Jo una vegada, en una conferència que vaig donar a un d'aquests ajuntaments, els vaig dir, vosaltres atraieu empreses. Si ve algú, li convidem a dinar i som molt atents. Però teniu alguna campanya per atraure empreses? No creiem que sigui la nostra funció. Val. Vull dir, mira, per mi, Barcelona és la ciutat més meravellosa del món. Jo, per sobre de tot, en aquesta vida, tinc dos sentiments que no estan relacionats amb persones. Un, el primer, és ser de l'Espanyol, del club de futbol espanyol, Real Club de Futbol Espanyol. El segon, ser barceloní. I, de veritat, Amado Colau era per plorar com havia deixat la ciutat. I això no es pot fer en 2 dies, agafar i fer, anem fent. Ada Colau tenia una cosa que era molt bona. Sabia el públic al que es dirigia. Jo li he dit que es dirigia als pijos progres. I governava per ells. I feia actuacions decidides. Això és l'única part que has d'admirar. Davant d'una persona que ha fet tot això, tu no pots anar i pots agafar i anar lentament o intentant ser equidistant o ara governaré amb aquest o governaré amb l'altre. No, has de tenir un plantejament igual de radical, però en positiu, per la ciutat. I ser radical per fer les coses bé no significa, en aquest cas, que sigui una opció dolenta, perquè Barcelona, la ciutat, no necessita 4 pastilletes, no, que li posin mica en mica millor, necessita una teràpia de xoc. Xoc, en aquest cas, positiu. Que Collboni va en la bona direcció? Sens dubte. Que va a la velocitat adequada? No. Perquè el que ha fet Ada Colau, és que ha posat a la ciutat en la UCI. Jo li diria, però ja l'he dit, això des de fa temps, que en les noves construccions, facin construccions, sobretot, en les zones que queden. Les zones que queden són la Sagrera. La segona zona és el Poblenou 22 entenent com extensió. I la tercera zona és els barris de la Marina, és a dir, per sobre de la zona franca. Doncs jo els diria que facin una ciutat de pisos de 30-40 plantes i molt verd al sol. És a dir, agafar i tenir molta més capacitat de generació d'habitatge, però a la vegada tenir també molta més capacitat de generar una ciutat verda. Aquesta història que es va plantejar a la transició de ciutat tipus anglesa amb construccions molt baixetes, a mi m'ha semblat un grandíssim error. Barcelona és la ciutat més densa de tota Europa i no sé si de tot el món, i en canvi no tenim les zones verdes que a mi m'agradaria que tinguéssim, i amb aquest tipus de construcció la podíem tenir. Però no pensis, els efectes no són només aquí. Ara l'alcalde de Madrid, alcalde del PP, diu que en la majoria de llocs només es poden fer 4 alçades. Jo em quedo molt parat, sempre m'he quedat molt parat quan he vist que en un lloc com a Pi Margall, que és una avinguda molt ampla, només t'han deixat construir 4 alçades. Ara tothom se'n penedeix, però són aquestes modes que un actua més per imitació que posant-li 2 dits de front. Això de fer edificis molt alts i molt verd és alguna cosa que se m'ha ocorregut ara o que l'he pensat jo ara, que l'he pensat sempre,
però semblava que estava absolutament prohibit fer aquests grandíssims edificis. Sempre amb la consideració que el que jo m'estalvio, en aquest cas, d'edificar sobre el terreny, el guanyo prolongant cap a dalt a l'edifici. I en aquest terreny, verd, verd, verd. Un altre. Et diuen, no, miri, ara el que hem de fer és els locals convertir-los en habitatge. De cap de les maneres. Jo vull comerç als carrers. Això forma part de les senyals d'identitat de Barcelona. I com a conseqüència, no vull una ciutat americana en què només tinguis comerç al downtown i res més. No. Vull una ciutat en què puguis tenir comerç a tots els barris. Aquesta història de la ciutat dels 15 minuts, nosaltres l'hem aplicat. És l'únic amb una diferència. 15 minuts per anar a treballar, no, Tu te'n vas a treballar a on et paguin bé, on tinguis una carrera professional. Però aquesta història d'anar caminant al treball és un somni impossible. Això ho pot fer un pagès, però el que treballa en una gran ciutat, una gran metròpoli, és impossible per la majoria. A veure, una limitació del preu de lloguers, jo no en nego, sempre que hi hagi contrapartides. Jo el que li he proposat als polítics, però que evidentment no em fan ni cas, és, mira, fes un programa d'actuacions socials sobre l'habitatge de lloguer. Aquest programa d'actuació social és que col·laborem amb tots els agents immobiliaris, no creant una empresa a l'administració, que això sempre està predisposada. Agafem i intentem que en aquest programa de pujades del lloguer que siguin només de la inflació, doncs entri moltíssims propietaris. Però jo els ofereixo contrapartides. Les contrapartides que els ofereixo és, mira, si em baixes 500 euros al preu de l'habitatge, jo t'agafo el següent. Adeu a l'impost de béns immobles, adeu a les despeses de comunitats, adeu a les despeses d'assegurances. A la vegada, no entra dins de l'IRPF el que cobris de lloguer. És a dir, li trec totes les despeses i tots els impostos. Val? I si tu mantens aquest pis durant 15 anys de lloguer, i en aquest cas en 500 euros menys, jo t'agafo i te renovo tot el pis perquè tu no tinguis cap despesa. I entenent que si aquests 500 euros no surten mensuals de totes aquestes rebaixes d'impostos i despeses, la resta el complementa l'administració. Mira, jo crec que una ciutat com a Barcelona, doncs, habitatge de lloguer de preu baix no ha d'haver ni a Sarrià Sant Gervasi, ni a Gràcia, ni a l'Eixample, com a mínim ni a les Corts Pedralbes, com a mínim aquestes localitzacions. Ara, a Nou Barris, a Sant Andreu, a Sants, a Ciutat Vella, a Horta-Guinardó, sí, i jo aplicaria una política de dir-los als propietaris que estan en aquests llocs, miri, si vostè baixa 500 euros al preu de l'habitatge i jo li compenso, de tal manera que vostè està igual, però jo aconsegueixo que determinades famílies que no tenen la renda suficient puguin entrar. Val. Aquí el problema que tindràs, que és el problema que és obvi, tindràs molt més sol·licitants que habitatges. Bé, podem instrumentar diversos sistemes. Entre altres, un sistema és que aquests habitatges no els ocupis sempre, que els ocupis durant un determinat temps i que et serveixin per poder tenir una localització molt millor. I sobretot, que tu puguis arribar a comprar un habitatge. Ara el govern agafa i et diu que podràs obtenir una hipoteca pel 100%, perquè el que no avala el banc, el que no avales tu amb la propietat, el banc, l'avala el govern, el 20%. Tal. A mi em sembla molt bé, però és que jo el vinc dient des de 2017. I en aquell moment el tipus d'interès estava molt més baix. Però sobretot el que em sembla un engany
és que només se li doni a 50.000 famílies fins al 2025. I aquest és el truc de pràcticament tots els polítics. Te posen una mesura que va en bona direcció, però no li fan pressupost. No posen pressupost per a aquesta mesura, no serveix de res. És que tenim, per això del 100%, més de 1 milió, i te diria fins i tot més de 2 milions de famílies que estarien predisposades, perquè el veritable problema per accedir a un habitatge de propietat és aquests diners que has de tenir estalviats per pagar el que no et dona d'hipoteca al banc. I fixa't, algú dirà, val, si fem això, aquesta mesura del 100% és que el preu de l'habitatge pujarà, i força. I jo li diré, tens raó, però és que jo el limitaria. Aquest programa del 100% només ha de servir per comprar el primer habitatge. Res. I els preus per sota de 200.000 euros. Clar, aquí hi ha molta gent que no, que de cop i volta es vol comprar un superpis. Mira, te vols comprar un superpis, te'l pagues. El que ha de fer aquest programa és el primer habitatge. Mira, si en lloc dels tipus que ara els tenim, el 4,5, això l'haguessin fet quan estaven amb el 8,5, les hipoteques, el resultat hagués estat molt diferent. Però ara s'han espavilat perquè hi ha un determinat partit que li diu a l'expert demoscòpic que no li voten els joves. I per aconseguir que li voten els joves posa aquesta mesura, i és una mesura que està posada amb un pressupost ridícul. Per tant, en lloc de ser una solució a un problema estructural, es converteix en no res. Doncs has de ser un lobby, i per ser un lobby has de fer actuacions que a la vegada tinguin dos criteris. Primer criteri, que benefici als seus col·legiats. Segon criteri, que benefici a tota la societat. Per exemple, fer una iniciativa legislativa popular per una ràpida desocupació dels pisos ocupats. És a dir, aconseguir 500.000 signatures que amb la capil·laritat que els té el Consell General de Col·legis d'APIs es poden aconseguir fàcilment a Espanya i posar-li sobre la taula al Congrés dels Diputats una llei que acabi amb aquesta història que perjudica a pràcticament tots. Que ara les agències immobiliàries cada vegada posen els pisos de lloguer més en els portals immobiliaris, per la senzilla raó de que tenen por que els vegin els ocupes i els ocupin. Estem tenint un problema d'inseguretat importantíssim. Que diuen, no, mira, és que a les estadístiques no surt aquest problema. És que moltes vegades totes les ocupacions no es denuncien. Segona, fer que el públic en general coneixi molt millor la professió, que l'estimi molt més. Escolta, quin és el primer somni que té la població? Tenir un habitatge digne. Qui és el que li fa que aquest somni es converteixi en realitat? Moltíssimes vegades els agents immobiliaris. Com és que els que em fan somniar i fan que aquest somni es converteixi en realitat no tenen una estima més gran? Perquè podem parlar de que segurament en la professió pot haver algú cigró negre, però és que la immensa majoria són absolutament exemplars, dedicats moltíssim al seu públic, dedicats als propietaris, als que compren un habitatge, i amb un esperit de servei impressionant. Per mi és una llàstima aquesta desviació que hi ha respecte a lo que és la professió i a lo que el veuen moltes persones, per haver tingut una mala experiència. Però clar, escolta, la gent també té males experiències amb els economistes, amb els advocats, amb els arquitectes, amb els enginyers, i no té aquesta perspectiva. Llavors, cal conèixer molt més els agents immobiliaris, s'han de fer més publicitat, han d'explicar les seves vivències, han d'explicar el que es fa,
I això, des de la perspectiva del col·legi, jo crec que seria molt positiu per reivindicar un paper fonamental. Però fixa't, agafam i compartim això. Un, defensar la societat dels abusos immobiliaris, entenent com un abús immobiliari el fet que tu compris un habitatge o visquis en un habitatge i te l'ocupin. Segona, reivindicar el paper de la professió, que és molt positiu i que realment tenim molt més gent contenta que descontenta. Mira, jo he vist dossiers que diuen dades trobades amb intel·ligència artificial. I dic, això, tu has trobat aquestes dades amb intel·ligència artificial? M'estàs venent no una moto, m'estàs venent un camió. Vull dir, a veure, agent immobiliari és ser una activitat de servei i el servei és cuidar a les persones, cuidar els que venen i els que compren. Agafar i centrar les activitats del sector immobiliari en la transformació tecnològica a mi em sembla un error. A mi em sembla que el principal és el de sempre, cuidar a les persones i oferir-los uns serveis. Els tokens, les monedes digitals, tot això és que a l'immensa majoria de la professió no li interessa res. La transformació, el sector, a més, és un sector conservador. No vol dir que tots siguin de dretes, no. Vol dir que les transformacions es fan lentament. I dins d'aquestes transformacions, doncs, les principals tenen que veure amb coses que són bastant simples i que, per exemple, la primera transformació és que quan tu agafis i vegis a veure un propietari, li expliques a quina gent pot vendre aquest pis, que no necessita ser digital, que se'l sap perfectament a l'agent immobiliari. La segona transformació té a veure principalment amb els serveis que li pots donar al comprador, que li donis completa seguretat. Tu continues tenint que valorar un habitatge. I si jo vaig a les eines de valoració tradicionals, em poden servir per marcar un escenari, un context, però després li he de posar la meva mà per ajustar-se, perquè dos habitatges en un mateix carrer separats per 50 metres tenen una valoració molt diferent. En definitiva, que està molt bé fer publicitat de la digitalització, de la transformació digital, de les criptomonedes, de tot això. Mira, és com diuen, ara compren molt més nord-americans habitatges a Espanya. Així? Quan és molt més? Saps que no arriba ni al 0,1? Un altre. Els milionaris són idiotes, no tenen assessors, no llegeixen, no s'assabenten de res, i el preu de l'habitatge de luxe, quan les coses van malament, no baixa. No baixa, es desploma, però dona igual. Habitatges de 12.000 euros metre quadrats al Passeig de Gràcia van arribar a costar 5.500. 2008, 12.000 euros, 2013, 5.500. I l'habitatge de luxe és molt més volàtil que l'habitatge de classe mitjana. Llavors, tot això que m'estàs dient serveix per fer propaganda, serveix per a alguns de fer-se més moderns que els altres, però realment anem al que és més interessant. Això és una activitat de persones. El servei és de persones. I afortunadament pels agents immobiliaris cap màquina les podrà substituir. Això és un avantatge que no tenen en moltes altres professions. I l'última, quantes agències intermediàries PropTech han triomfat? I hem vist desaparèixer Pronto Piso, hem vist convertir-se
a la resta en secundària i ja veurem quant dura la que més s'ha invertit en el mercat. Ja ho veurem. Perquè, clar, gastar diners, els sabem fer tots. Que els diners que gastem es donin rendibilitat, ja només ho saben fer alguns. I moltes d'aquestes PropTech dedicades a intermediació, jo diria que pràcticament totes no guanyen ni un euro. Jo estic en una reunió amb l'Ajuntament de Barcelona i amb diferents actors del mercat immobiliari de la construcció. I surto i dic, he al·lucinat. Allí havia promotors, agents immobiliaris, administradors de finques, etc. Doncs el més moderat era de la CUP. I li dic al polític que l'havia organitzat: tu te'n dones compte que no han dit ni una veritat? Diu, no, sí, ja estem acostumats. Vull dir, jo el que demanaria és agafar, i quan estem davant d'un polític, no que al sector se li caigui la saliva, que el pressioni, que l'apreti. Aquí hi ha molts en el sector, i no estic parlant del Col·legi d'Apis de Barcelona, que aquí podria ser una excepció, que només per reunir-se amb el polític ja estan encantats, ja estan agraïts, i ja està. Després no li fan ni cas. Jo la sensació que tinc de tots aquests col·lectius és que no pressionen gaire. Escolta, anem al que és els promotors a Espanya. Eren un lobby. Ara la importància que tenen és escassíssima. I així te podria explicar d'altres col·lectius immobiliaris. Llavors, per mi, el que realment, quan t'he dit què podem dir del col·legi d'Apis, que es converteixi en un veritable lobby, i com a lobby, que pot ser sol o agrupar-se en els altres, hi ha que apretar. Per contractar els polítics dins dels col·legis o d'associacions, no aconsegueixes tenir més capacitat de lobby ni aconsegueixes tenir més capacitat de pressionar. I ja et dic, la meva impressió és que els hotelers pressionen una barbaritat. Els restauradors, escolta, la feina que han fet els restauradors de Barcelona davant d'Ada Colau, el que han aconseguit, a mi em sembla per treure's els barrets. Aquest és l'exemple. Per mi, escolta, què vull dels col·lectius immobiliaris? Vull que siguin com el gremi de restauració de Barcelona, que en un entorn tremendament advers, amb una alcaldessa que estava en contra d'ells, van aconseguir mantenir en peu el sector en una conjuntura dificilíssima com és la pandèmia. I abans de prendre qualsevol mesura en contra del que són els restauradors, qualsevol alcalde de Barcelona s'ho pensarà molt bé, perquè són un lobby, s'han convertit en un lobby molt important. Jo, des d'aquí, només puc dir que la feina que ha fet Roger Pallarols, que és el gerent, és que no és de 10, és de 22. El problema que té el sector immobiliari és que la transició a una economia verda la valoren ells molt més que els clients. Jo me'n recordo de quan estaven en plena bombolla immobiliària que els promotors venien a habitatges més verds i per això veníem a un preu més elevat. El públic no el volia, no estava disposat a pagar més. Ara ens trobem que el públic ho accepta una mica més, però la immensa majoria són tradicionals. Per una gran part de la població, els habitatges de totxana vist en la façana li sembla que són els millors possibles i no és així. Per tant, jo la recomanació que li puc dir, sobretot als promotors i que sé que la fan, és intentar fer les obres amb el menys cost en matèria bioclimàtica possible.
ja ho fan i han incorporat moltes d'aquestes eines. Però el pas definitiu no està en ells, el pas definitiu està en els clients. Si els clients no són conscients de les avantatges que tenen, sobretot a mig i llarg termini, per exemple, l'avantatge en reducció de despeses d'un habitatge tipus A és impressionant, però no es veuen. Per tant, aquí jo et diria el següent. Jo li dono un notable al sector en matèria d'utilització de noves eines per reduir l'impacte ambiental, però jo li dono un suspens al que serien els compradors perquè no les valoren. Es comunica moltíssim, moltíssim. Saps per què? Perquè sobretot qualsevol tema que afecti al lloguer afecta a moltíssims periodistes. Hi ha molts periodistes que són joves, que tenen moltíssimes dificultats per accedir al lloguer o que paguen lloguers molt car i és molt sensible. En segon lloc, el periodisme reflecteix en una elevada mesura el que succeeix en la societat i cada vegada que en programes de gran audiència de prime time es parla de l'habitatge, les audiències acompanyen. Això significa que als periodistes els interessa que es tracti i també que l'audiència ho valora. I jo el que et diria bàsicament és que el sector ha de millorar en la seva comunicació. I millorar en la seva comunicació, jo m'agradaria que els promotors tinguessin molta més veu del que tenen, però per això han de tenir persones que puguin donar aquesta veu. M'agradaria que el Col·legi d'Administradors de Finques fessi 3/4 del mateix i que la senda que ha seguit el Col·legi d'APIs doncs que continuï i que incrementi i que sobretot que el comunicador sigui algú que representa els col·legiats i que té una llarga experiència i que pot fer front a qualsevol tipus de pregunta que li facin. Jo crec que això cada vegada se li dona més importància i anem pel bon camí, però ha de ser una eina molt important la comunicació perquè el sector de totes les branques tingui la consideració que es mereix. Perquè moltes vegades això ho tenen clar els polítics. Els polítics et diuen, mira, el que jo faig i no comunico no existeix. Per tant, jo a tots els col·lectius, constructors, promotors, agents de propietat immobiliari i administradors de finques, els diria que aquesta màxima dels polítics l'apliquessin i que comuniquin més i millor. Sé que s'estan fent esforços, però per mi encara no són suficients. Si agafem i mirem com comuniquen altres empreses, vull dir, jo crec que ara, per exemple, algun banc ha pres consciència de que la població no els té en gaire estima i surt una publicitat en ràdio i en televisió de les meravelles que són i tal, igual, i el banc que ho fa, l'únic que li puc dir que és brillant, que va pel camí correcte i que, sobretot, la comunicació és clau. Ara bé, tu has de comunicar aquelles coses en què creus. Si comuniques allò que no creus, vas malament. Jo, des de la perspectiva, per exemple, del Col·legi d'APIs de Barcelona, en els últims anys la millora en la comunicació ha estat espectacular, però encara es pot millorar. Tot és millorable en la vida, però sí que hi ha de dir que va per molt bon camí. Doncs és evident que facin el meu màster. El meu màster en assessoria i estudi de promoció immobiliària te permet veure totes les diferents parts que té el sector i sobretot està enfocat a un tema que moltes vegades en les universitats no s'enfoca. És a progressar professionalment, agafar i treure més rendibilitat per a les inversions i sobretot tenir la capacitat de pràcticament qualsevol matèria del sector immobiliari poder-la fer. És a dir, una interdisciplinaritat molt important. A mi em va sorprendre molt quan un promotor molt important veneçolà arriba a Espanya, en concret a Madrid, i diu, jo he tingut molt èxit en Veneçuela, però aquí el mercat és diferent.
faré un màster. Va fer el màster que jo dirigeixo i dius, ostres, m'ha vingut de meravella perquè m'he donat que això és molt diferent. Val? I va seguir els meus consells. Els meus consells és no inverteixis en matèria capital, inverteix en les rodalies que guanyaràs molt més. I dic, escolta, poso en marxa una promoció i als 6 mesos la tinc tot venuda i no em centro com es centren en la majoria, que és fer promocions o pels estrangers o per als que tenen molts calés, classe mitjana. I estic molt content de que realment hagi tingut aquest èxit i que sobretot el que jo sempre els dic als professors del meu màster i també als alumnes, aquí tots aprenem de tots i el que no sàpiga aprendre d'un alumne és que com a professor té un problema i que el que vingui a la universitat per obtenir un títol és millor que no vingui. El que ha de venir és per aprendre i després d'aprendre tindrà la titulació. La xapa no és mai el més important. El més important és l'aprenentatge i en qualsevol moment això tots podem aprendre. Jo és el que intento fer. Mira, jo ja tinc 2 fills, un té 29 i un altre té 25. El que jo arribo a aprendre dels meus fills és impressionant. No vol dir que sàpiguen més que jo, perquè jo el que els guanyo és en experiència, però sí saben coses diferents que jo. I jo tinc que tenir la suficient receptivitat per poder aprendre d'ells. Per mi seria d'una prepotència immensa pensar que ells només poden aprendre de mi i jo no d'ells. Hi ha coses que han canviat bastant la meva vida veient el que ells fan i com es comporten. I aquestes coses crec que m'han fet ser principalment millor persona i en segon lloc millor professional.